true. It's all because of you. And if I make it through, it's all because of you. And now and then, if we must start. Es diu Now and Then i s'ha fet recuperant la veu de John Lennon d'un casset de 1978 gràcies a la intel·ligència artificial. Com a fan dels Beatles, deixeu-me que incorpori també Lluís Gavaldà. Bueno. Bueno. Ostres, això sí que... Bona tarda, Lluís. Hola, què tal? Com anem? Bé, aquí entre fans dels Beatles, tots quatre. Què et sembla? Què et sembla? Bé, escolta'm, contentíssim. T'ha agradat o no la cançó? A veure, he de dir la veritat o... Home, la veritat, ja... Lluís, la veritat. En principi sí, però... mateix. Bueno, bueno, jo... no, és una balada emotiva, sobretot a nivell de lletra, i a més coi sentir a Lennon dient I miss you, llagrimeta... Ah, és que és molt fort. Sí, però ara, com a cançó en si, una mica prescindible. Bueno, una mica res. Prescindible. Estem parlant d'una demo, enregistrament casolà, que va fer Lennon fa 40 anys. Llavors, doncs, ja aquesta cançó ja es va intentar recuperar fa 20 anys amb l'Anthology i no va acabar de quallar. I segons George Harrison, el motiu era perquè la peça era fucking rubbish, que si voleu us ho puc traduir. Fucking rubbish. Però que s'entén perfectament. Però s'entén, sí, sí. No li va agradar massa, per entendre's. Caca de merda, no? Sí, la merda que amb un piano seria. Però bueno, a veure, comparat amb les altres dues cançons Frankenstein que van treure abans, aquesta és millor. A mi m'ha agradat. A mi m'ha agradat moltíssim. M'ha emocionat, fins i tot, et diré. A mi m'ha agradat molt, sí que és veritat que és John Lennon 100%. No és Beatles, o sigui, és... Home, a mi... Vull dir, aquesta cançó la va fer ja un cop els Beatles estan separats. I la va fer allà a Nova York, en el seu piano. Això és so Beatles, total. Jo noto més que és John Lennon com la de Jealous Guy, una cosa més o menys que pot anar per aquí. Llavors... Digue'm, Lluís. Que sí, que té un punt més lennonià que no pas... I també s'ha d'agrair que Paul McCartney ha mantingut una posició com més de segon pla, no ha volgut afegir-hi res més. Sí. Per tant, en aquest aspecte s'ha respectat molt la visió de Lennon d'aquesta cançó. El que passa és que a mi em fa l'efecte que aquí, més enllà del valor de la cançó, que això sempre és subjectiu, és aquest punt ètic de fins a quin punt no sé com diria... És ètic que es reutilitzi una peça d'una persona que ja no és aquí i que no pot opinar si realment vol que això es tiri endavant o no es tiri endavant. En aquest cas, són dos membres dels Beatles que no hi són. Diguem-ne que l'opinió de la cançó de George Harrison ha quedat bastant clara, em sembla a mi, i la de Lennon no la sabrem mai. Llavors... Aquí és on hi ha... McCartney té moltes ganes de seguir. Home, té moltes ganes de seguir, però també t'he de dir que al final ja ara tots dos tenen 80 i 83 anys. Vull dir que necessitar-ho no sé si necessiten tampoc. Però Lennon hi ha un llegat, o sigui, hi ha uns hereus i que també deuen haver opinat, no? O sigui, els que tenen els drets d'autor, els que... Tant el fill de Harrison com el fill de Lennon han dit que endavant la cançó i que està molt bé. Hi ha una cosa que he llegit... I fins i tot hi ha una guitarra slide que ha fet McCartney amb l'estil de George Harrison, claríssim, i evidentment la Yoko Ono ha donat el vistiplau. El que passa és que si mires una mica més enllà, aquí hi ha un motiu promocional, i és que d'aquí a poc es reediten els dos recopilatoris, el blau i el vermell. I el vermell, sí, sí. I això ajudarà a que tinguin més presència. I arriba a Nadal. El voldrem. I arriba a Nadal. I arriba a Nadal. Els Beatles són el negoci més rodó del pop. A mi hi ha una cosa... S'ho mereixen. Digues, digues. Sí, sí, no, jo sóc el fan més absolut, però vull dir que tots els Beatles estan remasteritzats, remesclats, rebullits i tornen a funcionar igualment perquè la seva música és atemporal i és el que és.
A mi m'agrada que la veu sigui l'original, no? Perquè estem parlant d'una intel·ligència artificial que serà capaç de reproduir una veu, no? Una veu qualsevol. Però una cosa, què hi ha fet la intel·ligència artificial? Ha separat. Ha netejat, és a dir, hi havia en un casset el John Lennon cantant aquesta cançó tocant el piano. I a més una gravació de casset de fa 44 anys, no? Doncs el que ha fet la intel·ligència artificial és agafar la veu i netejar-la, treure-li el piano, la fregida del casset, etc. Que diga pistes. No, jo el que espero, només vull dir això, que ja amb aquesta cançó ja deixin tranquil a Lennon, no acabaran posant música a una nota de veu seva demanant unes 4 estacions a la pizzeria del costat. Però, Lluís, que bé que es parli dels Beatles. Vull dir que està molt bé que puguem estar encara parlant dels Beatles. Sí, i pels fanàtics del grup, sempre qualsevol tipus de novetat, encara que sigui d'aquest tipus una mica agafada pels pèls, és un motiu per revisitar. Però vaja que jo el que m'agradaria dir a la gent és que l'escoltin, és una cançó bonica, però que realment que reescoltin les cançons quan els quatre eren allà i els quatre tenien la mateixa presència. Una petita cosa que he llegit. Vull veure unes imatges, Una petita cosa que he llegit, Que segur que aquesta cançó algú ha interpretat que és que Lennon està parlant a McCartney i quan diu I miss you és que l'està trobant a faltar des de Nova York i que voldria tornar-se a ajuntar al grup. Hi ha aquesta llegenda ara mateix. No, perquè a més el casset que Yoko Ono li dona a Paul Newman posa For Paul. For Paul. En aquell moment, mira, pell de gallina, ens agrada aquesta història. S'ha interpretat que la cançó no va per una ex o per una dona, sinó que va pel seu company Paul McCartney. A mi el que m'ha agradat és pensar que aquella és una cançó que al final ens parla a tots els que ens agraden molt els Beatles, no? I us trobo a faltar, m'ha semblat fantàstic. És que els Beatles no és només cançons, no? Els Beatles són també valors i són una manera de... Són una història que ens ha acompanyat. Mira, tenim la corresponsal d'aquesta casa a Londres, la Coya Ballester, ha penjat un vídeo al seu Twitter amb la reacció dels fans dels Beatles que s'han aplegat a Abbey Road, a Londres, davant dels estudis on van gravar el famós disc del Pas de Vianants. No sé, tu... Mira, aquestes són les imatges. Tu, Lluís, que vius al Regne Unit, què? Abbey Road és el pitjor carrer on pots viure si tens pressa per arribar a casa o per anar a la feina, perquè sempre t'has de parar. Ah, sempre... Aquell Pas de Vianants, allò sembla la Rambla, escolta. Tu has vist aquesta reacció o no? Com s'ha acollit això, la cançó, al Regne Unit? Això fa hores només, vull dir que no sé si has tingut massa temps de votar. Home, he tingut temps de veure que aquí tots els diaris en parlen, és notícia de primera pàgina, i vulguis que no, aquest ha sigut la notícia del dia, vaja, a nivell musical. Sí, sí, sí. Molt bé, mira, hem preguntat als nostres espectadors, Lluís Gavaldà, petons. Adéu. Adéu, Lluís. Adéu, Quin honor, Adéu. Escolta, teniu concert d'aquí 4 dies, no? A Barcelona i a Madrid. Escolta, això m'agrada molt. L'aprofito que et tinc aquí per... No, és que resulta, l'altre dia el Joan Reig em va explicar, que crec que penso que és a finals de mes de novembre, actueu a la Sala Sol de Madrid i és el primer concert que els Pets fan a Madrid. Ah, sí? En tot el tros de carrera que teniu, tu, que fort. Sí, sí, hem tocat a Mèxic, a París, hem tocat a Toulouse, a Londres... Però a Madrid no, i mira, vull deixar clar que no forma part de la negociació del tema Pedro Sánchez, vull dir que no, que Pedro Sánchez és per una banda i els Pets anem allà per una altra. S'ho prengui malament, però ens fa molta il·lusió envair Madrid i fer... Aquesta és l'actitud. I després tenen una a l'Apolo, això és un divendres, oi? I després... L'Apolo tenim 2 dies, el 27 i l'1. A la Sala Apolo de Barcelona. Molt bé. Lluís, jo vaig anar a la Sala Sol, he estat màniga curta, Màniga curta i fa molta calor. Serà un tros de... Però molta calor a Sala Sol, Serà un tros de concert, ja veuràs. És avall. Sí, sí. Som de Cavern. Amb el samarret Imperi, doncs, o què? Només samarret Imperi, és de Cavern. Pràcticament és de Cavern, Lluís. Jo amb samarret Imperi guanyo molt, És una mítica, sala de concerts, a Madrid. Ho sé moltíssim que guanyes. Vaig veure Mallorca aquest estiu i ja està, ja paro de parlar com ho fan. Ah, molt bé. Ja paro. Anirem a l'Apolo, Lluís. Moltes gràcies, petons. Vagi bé. Un plaer. Adéu. Hem preguntat als nostres espectadors què en pensaven d'aquesta cançó dels Beatles, de la nova, i quina era la seva cançó preferida, també, perquè aquí cadascú... O sigui, hi ha el catàleg és tan gran, no?, que cadascú té els seus gustos. Aviam, Aleix, què ens han explicat?
Exacte, en referència a aquesta nova cançó, he de dir que les respostes que hem rebut no són gaire positives o no són gaire amants d'aquest nou tema. Per exemple, la Conxita diu que no és pas el mateix, com deia ara en Lluís Gavaldà, o que no té sentit treure un tema nou perquè doncs, els Beatles ja van quedar com una cosa de la seva època. En quant a temes preferits, doncs, per exemple, tenim els clàssics, Let It Be, Hey Jude, Yesterday i d'altres, però també hi ha alguns que potser no diríem així de primeres quan ens preguntéssim per un tema dels Beatles, com serien, per exemple, doncs, Helter Skelter o, per exemple, un altre que és Here, There and Everywhere. Per tant, hi ha moltíssimes cançons que tothom recorda del grup de Liverpool i que, ja et dic, n'hem rebut moltíssimes, però sobretot aquestes opinions sobre el tema que avui ha sortit que no són gaire positives.